Hola, nois, com esteu? Avui tenim un altre cop en Simon de visita. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies per invitar-me. Sí, i el vídeo d'avui és en català. Volem que ens expliqui una mica la seva història amb el català. I com sempre podeu activar els subtítols a sota i moltes gràcies als meus Patreons. Molt bé, doncs Simon, no sé si tothom ha vist ja el vídeo en anglès. Si vols, potser et pots presentar breument i ja podem començar i ens pots explicar una mica la teva història en català. Exacte, bueno, ràpidament, breument, sí, soc anglès, he nascut a Anglaterra, fins als 12 anys vaig viure a Anglaterra, 11 anys a Irlanda, ¿vale? Ah, Sí, tinc una altra cultura allà, i després de tornar a Anglaterra ja porto aquí 34 anys, des de l'any Déu-n'hi-do. 89, L'any abans de 83. abans Sí. del teu naixement. No, jo vaig néixer l'any 89. Sí? Déu-n'hi-do! Bueno, jo encara tinc 33 anys, eh? Els faig al novembre. Vaig arribar, bueno, seran, sí, vaig arribar, jo crec que era principis de novembre de l'any 80. Mira, doncs mira, jo en Jo aquell el moment mateix vaig dia, néixer. El dia 13 vaig néixer. 13 de novembre. Vale, jo una mica d'abans, crec. Sí, final. Doncs, Sí. una casualitat, oi? Quan va caure el mur de Berlín, el 9 de Exacte, novembre. vaig fer això, vaig fer una classe d'anglès sobre l'esdeveniment. Ostres! Sí, del Que mur fort. d'això, que és com es diu, la cortina de ferro, no? Això és a dir, no sé. Però bueno, sí, increïble. Doncs, bueno, hi ha casualitats de la vida i porto ja, com dic, què dic? Què heu de dir? Vale, doncs, des de llavors, doncs, ja he treballat com professor d'anglès i des de l'any 2004 ja tinc la meva pròpia escola, vale, que es diu Molt bé. Idiomes Advantage, és el nom Molt actual. bé. També tenia una acadèmia tòpica del barri que es deia Brampton Idiomes, perquè sonava millor així, per nens, adolescents i els horribles pares, vale? I adults. Vale? I jo vaig tenir durant uns 10 anys. Era un error, perquè mai m'agradava això, era per aprofitar el local i al final vaig tancar i vendre l'any 2021 per temes de Covid i tenia problemes econòmics, de veritat. Sí. I ara he recuperat una miqueta menys mal ara després de Covid. I vas fer mai classes en línia? Perquè això ara ha fet molt de Sí, hem boom, canviat. no? Sí, el sector ha canviat, però seria... Bueno, el vídeo d'altra cosa parla del sector d'idiomes, però sí, el 80 o el 90% de les classes abans del Covid eren presencials, ara és al revés. I els professors no volen anar a fer classes presencials perquè és una pèrdua de temps. És una pèrdua de temps important per als professors. Això és un tema que tenim ja entre els clients. Però bueno, sí, tenim ja 60 empreses, clients, 40 professors i 4 persones treballant a les oficines aquí a Barcelona. I què t'anava a dir? Que, bueno, tinc un nen de 16 anys i vam parlar una miqueta d'això de crear un nen en el teu idioma quan tu vius en un altre país que no parla el teu idioma, ¿vale? I ho pots veure va ser molt interessant. Sí. Sí, ja deixarem l'enllaç a sota també. Però clar, tu llavors vas arribar l'any 89. Vas arribar que, diguem-ne, eres monolingüe. Només parlaves anglès quan vas arribar o ja parlaves... Bueno, això és el tema una miqueta del meu tercer llibre, que, bueno, parlem d'això. També, bueno, entraràs una mica després. Però això era vaig aprendre francès durant, tot, des dels 8 anys fins al 7, una cosa així, però vaig acabar el col·le sense parlar gairebé... Típic. Molta gent li passa. Sí, xapurra, veia l'idioma, no? I era horrible. I fins i tot jo vaig començar a estudiar, jo sol, un autoaprendissatge i vaig fer
una tècnica que vaig emplear, que surt al meu llibre, és trobar una parella romàntica per practicar l'idioma. Molt bé. Home, és una bona estratègia, Funcionava. Sí. Una francesa. I cosa així, però bueno, això de francès. I després vaig arribar aquí amb una miqueta de francès i havia estudiat una miqueta d'espanyol jo a casa i tenia prou per negociar el preu de la pensió, on vaig passar les primeres 3 mesos en una pensió, imagina't, l'Atlanta, no? Déu-n'hi-do. En castellà. Doncs realment tenia un nivell A1, A1.2, així. Malament i havia de començar a aprendre l'idioma, però jo vaig vindre aquí perquè m'encantava l'idioma, m'encantava Europa, no era un anglès típic, no? M'encanten els idiomes, m'encanta l'estil de vida d'Espanya. Tenia una amiga no novia, catalana, i per això vaig vindre aquí, perquè conec algú. Ja conec algú. Sí, ja està. Ja no comences de zero. Una feina, tenia seves amics i tot, un cercle social per començar, que és superimportant, perquè la gent arriba i només es queden amb els expatriats i jo no volia fer això. Et volies integrar. Integrar, sí, tenia una nòvia, tenia el cercle d'amics i tot això, i això em va ajudar moltíssim a l'hora d'aprendre el castellà, i després d'uns anys de fer classes i tot això, el que vaig fer era començar a aprendre català. I dic, hi ha molta gent que va de fora de Catalunya, que són espanyols, que mai ho aprenen, o professors d'anglès. Però jo, com m'agraden els idiomes, doncs, què és el mètode que funciona? Primer de tot, vaig comprar un llibre horrible de Teach Yourself català, que era horrible, però ho vaig fer de tapa a tapa, no? I al metro, a l'autobús, com ja anava a diferents empreses, i ho vaig fer tot. Després vaig fer 2 o 3 classes de català, que no m'agradava ni gens una mica, i després era esforçar-me a parlar per primera vegada a la gent. I és una tècnica, estratègia, simplement si havia de comprar, me'n recordo, un exemple, havia de comprar un matalàs per al meu pis, i dic, hòstia, ho faré en català. Mai havia fet una conversa llarga a la vida i vaig aprendre tot el vocabulari. Que bo! I tenia un diccionari, era l'any 95, no havia ni internet, o 96, i vaig aprendre i vaig anar a la botiga i jo, vull comprar un matalàs, sisplau. Cosa així. El tio me responia en català, però jo crec que no era un català parlant tampoc, però era d'Espanya. Molt bé. Però increïble, imagina't, 2 persones parlant un idioma que realment no parlen bé. Però vaig comprar, i a partir d'ahir, el més important és l'input, exposició a l'idioma. I el bo, que és una recomanació a la gent, és, per exemple, trobar una ràdio, digital ara, i jo vaig trobar Catalunya Informació, i repeteixen les notícies. Les notícies cada 15 minuts. I era fantàstic. Al matí, quan estava dutxant-me i tot això, i fent l'esmorzar, ho vaig escoltar una i altre cop. És que la repetició és molt important. Exacte, sí, és hàbit, és una de les estratègies que sí, oi? I això, i a partir, i l'altre moment clau era que vaig començar a treballar a ESADE, idiomes, que ja no existeix, però l'escola més important d'idiomes d'Espanya, per qualitat i coses així, i el director em va pensar, hòstia, tu seràs un comercial fantàstic per la teva personalitat i tot això. I vaig començar a fer trucades fredes a empreses. Ostres! Ui, això fa por. És supercomplicat en anglès, per mi, o en qualsevol idioma.
i vaig comprar uns llibres, com fer-ho i tot això. I després dic, hauria de fer-ho en català, però tenia un por, però moltíssim, moltíssim por. Vaig començar en castellà perquè, més o menys ho dominava, no? I dic, mira, doncs ho vaig fer un guió en català per aprendre amb totes les respostes, no? Dic, ja tenim idiomes aquí a l'empresa. Dic, clar, és clar, totes les empreses d'Espanya tenen idiomes, però teniu idiomes fets per ESA d'idiomes? No. Vale, doncs ja hauríem de parlar. Com te va demà o el dia següent per quedar? Et va bé el dijous o el dimecres? Trucs. No, i a vegades a Catalunya, segons qui truquis, el fet que parlis català també et dona punts. Sí, t'obre la porta. T'obre la porta. Sí, per això. I vaig començar, i a poc a poc, vaig millorar i tot. I després, l'altra... Sí, i sempre l'altra cosa és que quan tens l'oportunitat de parlar l'idioma, parla l'idioma, no? Parla-ho. Perquè, hòstia, hauria estat superfàcil de parlar castellà sempre. Sempre, o sigui, la gent, però a vegades la gent, vols que canviem al castellà? No? Com ets guiri i tot, a cara, i tal, i dic, no, seguim. Si arribes a un punt que no sigui massa frustrant per l'oient, està bé, saps? Però, l'has de fer. Sí, jo trobo que és una cosa que no te n'adones i t'obre moltes portes. Jo, per exemple, vaig començar a estudiar el suec per un amic, i el suec no el parlo pas gaire bé ni res, però és una llengua que, no sé, em cridava molt l'atenció. I molta gent em diu el suec, però si no el parla gaire gent i no sé què. Però et pot obrir portes igualment. A mi m'ha obert portes, he conegut música que m'agrada molt, que l'escolto a diari pràcticament. Saps què et vull dir? He conegut gent que potser no hauria conegut si no parlés suec. Saps què et vull dir? Vull dir que jo penso això, que cada llengua és un regal i sempre em sap greu si algú viu a Catalunya i no ho veu prou important aprendre català, perquè penso que ella mateixa, aquesta persona, es tanca portes. Vull dir, perquè una llengua mai s'obre, a la meva opinió. O sigui, una llengua el que pot fer és enriquir-te, però no et fa nosa. Saps què et vull dir? Ja. Exacte. Però això és l'actitud de la persona, perquè no pots convèncer a tothom, no? Dir, mira, jo parlo castellà i ja està, no vull preocupar-me de parlar o aprendre un altre idioma. I jo entenc perfectament la gent que és d'Espanya, per exemple. Hòstia, imagina't, ara parles un idioma natiu amb altra persona que és natiu o bilingüe, ahora canvies a català, que és com una llengua estrangera. Per què? No? O sigui, has de voler, però ha d'haver una voluntat d'aquesta persona que ve de Sevilla o Zaragoza o de Madrid de parlar l'idioma. Per mi és molt més fàcil, perquè no tinc el vincul de la nacionalitat ni la identitat espanyola. Jo puc parlar castellà o català i per mi són dos idiomes estrangers. Sí, però per altra banda també penso que si vens a viure a un lloc, per molt que sigui el mateix país, clar, ja estem en temes polítics, però per mi jo penso que és molt important mantenir el català i cuidar-lo. No, això és veritat, per la gent que ve des de fora, no és normal que parlen o prenguin català, perquè no fa falta. No s'hi veuen obligats, perquè com que tothom els hi parla en castellà... Jo conec, per exemple, altre moment, no està clau, però la meva exdona tenia amics a Lleida, per exemple, i la veritat és que anàvem bastant. Ja només parlaven lleidatà, bàsicament. Hi havia també un senyor que estava casat amb una dona, i ell era de Saragossa, crec, una cosa així. I ell només parlava castellà, sempre, tothom li parlava en català. Però ho entenia, o sigui, ho entenia però contestava en castellà.
Ja, perquè bueno, és la seva llengua materna. És el Sí. tema, saps? També depèn molt, jo penso que també depèn molt de l'edat i de quan arribes, L'actitud, és l'actitud de la persona. l'actitud, sí. Sí, la sensació d'identitat, no voler perdre la identitat. Algunes persones volen perdre i agafar la nova identitat, volen ser del lloc, i l'altre és que no, saps? O sigui, és molt... Però Sí, en aquest sí. cas penso que almenys no obligava l'altra gent a canviar d'idioma, saps? No, O sigui, si per exacte. exemple estàs en un grup de 10 persones i tothom ha de parlar en aquesta llengua per culpa teva, entre cometes, em sembla potser més greu que si dius, mira, jo em sento més còmode parlant la meva llengua, que vosaltres també l'enteneu i a mi em parleu, saps? Vull dir, són No, casos diferents, sí. exacte, jo tenia un amic, una miqueta, bueno, ex-amic, una miqueta xeripolles, però ell, quan anava a la casa dels seus sogres, ell obligava a la gent a parlar-li en castellà. No parleu Ostres. català, ni volia escoltar-lo. És super egoista, arrogant, i per Sí. això no som amics ara, però, puta, Que saps? estrany. Pues Sí, hi ha gent que... Bueno, gent així, que no Sí, volen. diguem-ne. Català no, I, saps? Però jo, Sí. o sigui, no sé, jo mantinc la meva identitat anglesa, però no tinc Sí, problemes no et fereix parlar altres català idiomes. ni castellà. Saps? Exacte. No sé, Molt bé. però m'agrada i tal, i tinc la nacionalitat espanyola ara també, però jo tinc, no sé, la meva identitat fora de la meva família, no? El meu fill som d'Anglaterra, no? Som anglesos, i després ell amb els seus amics és la identitat que sigui, saps? És Que ell això. vulgui. Que el que Sí, vulgui, sí. Bé, això, exacte. doncs, això és, a veure... I vas posar és la per fora, voluntat, o sigui, si jo sí, hagués d'ara sempre. fer un resum de com vas aprendre el català, clar, ja parlaves castellà, ja parlaves també una mica francès, i Sí. et vas, entre cometes, obligar, vas dir, va, una mica posar-se reptes, no? Doncs això, de fer d'anar a Motivació comprar el i matalàs... desig de... de parlar-lo, Sí, perquè m'agraden els idiomes. O sigui, som sí, poliglotes, som així, no podem ja pensar que tothom sigui com nosaltres, però per això dic, hòstia, no ha estat una feina, no?, per aprendre-lo, perquè ho volia fer. Però exacte. per la gent aquí, a vegades, és la seva pitjor enemiga, no?, la gent de Catalunya, perquè no, és igual, parla'm en català. Sí, o per exemple, tu que ets expert d'això, la gent per aprendre anglès, molta gent és que ja té tan mala actitud de he d'aprendre anglès. O sigui, ja si vas així, ja és molt difícil. O sigui, has de com descobrir maneres de motivar-te, de dir, mira que interessant, no? Però clar, si ja vas en plan, que és potser una cosa que ara parlarem al vídeo pel teu canal, Exacte, però... motivació, exacte. Sí, Tinc motivació i el fet de dir... Hi ha molta gent que ja té l'actitud de no, jo quan era petita a l'escola no vaig ser capaç d'aprendre l'anglès, això vol dir que no sóc capaç i ja no en seré mai capaç. I aquest és una mica... Jo crec que aquest és el problema més greu. Però bé, si vols, continuem la conversa al teu canal. Doncs, mira, no sé si has conegut a més guiris que parlen català o no? Sí, gràcies al canal, sí. I la veritat és que sí, sempre és maco quan algun guiri aprèn català i res, m'ha agradat molt conèixer la teva història amb la llengua i si de cas seguim ara al teu canal amb la conversa. Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies a tu. Molt bé, Simon. Doncs que vagi bé. Adéu-siau. Adéu. Adéu.